Parlem ara de política municipal. El grup d'Esquerra Republicana ha denunciat avui una sèrie d'irregularitats, diuen, en l'adjudicació a l'empresa que ha editat els programes de la Festa Major de maig. Sospiten d'un tracte de favor com a conseqüència del procés i del cost irrisori de la impressió per la que s'ha pagat 1,21 euros per més de 60.000 cartells. Els regidors hi han interposat un recurs de reposició i també han criticat que no se'ls deixa participar en la confecció del programa d'actes. Esquerra ha presentat un recurs de reposició contra l'adjudicació a l'empresa que ha imprès els programes de les festes de maig. S'hi havien presentat dues firmes, una que segons el grup municipal presentava problemes administratius i una altra amb una oferta normalment baixa. La paeria licitava el servei per un cost de 5.000 euros i l'adjudicatària ha guanyat el concurs amb una oferta de 1,21 euros per editar 60.000 cartells. També afirmen que abans d'obrir la convocatòria ja s'havien filtrat informacions, per això creuen que cal declarar deserta la licitació. Es va publicar l'anunci el dia 7 de març a les 2:15 i hi ha correus electrònics fent oferta el dia 7 de març a 2:15. És a dir, una hora abans de que es publiqués. La qual cosa significa que hi ha una empresa que té informació. Igualment assenyalen la casualitat que l'adjudicatària dels cartells sigui la mateixa empresa que edita la revista de la paeria, motiu pel qual apunten a un possible tracte de favor per part de l'equip de govern. Consideren que amb aquesta concessió a un servei de fora de la ciutat s'està perjudicant les empreses locals. Aquí hi ha un tracte de favor per part de l'equip de govern de la paeria cap a una determinada empresa i a més hi ha una actuació que va en detriment de l'economia local. Però aquí hi ha una guerra entre una empresa forana per fer-se amb la pràctica totalitat de la impressió de l'edició de documents de l'Ajuntament de Lleida i d'eliminar tota mena de possible competència per part de l'empresariat local. D'altra banda, els regidors republicans critiquen que no se'ls deixi col·laborar en la confecció de la Festa Major de maig. Lamenten que ni tan sols saben de quina manera s'elabora el programa.